Bé, bona tarda. En primer lloc, comentar l'actualitat del dia, que són els pressupostos presentats avui pel honorable conseller Mas-Colell, i dir que lamento que el govern de la Generalitat hagi de patir uns pressupostos tan restrictius com els que s'han presentat, però val a dir que entenc que és una situació que ve heretada del govern tripartit i que per tant entenc que el govern de la Generalitat està fent el possible per presentar els millors pressupostos possibles. Val a dir també que el conseller Mas-Colell, el professor Mas-Colell, ha complert la seva paraula presentant un pressupost que representa una reducció del 10% del producte interior brut, i això veritablement és un acte de coratge polític perquè, com bé sabeu, no ha presentat els pressupostos amb la reducció del 20% que volia el govern de l'Estat. Per tant, el que valoro positivament és que s'hagin presentat aquests pressupostos amb la reducció del 10% i no pas del 20% que pretenia el govern de l'Estat, del 20% del dèficit públic, perdó. Aleshores ens trobem amb aquesta situació, que el conseller ja ho va dir el seu dia, que només podria presentar uns pressupostos amb una reducció del 10% del dèficit públic i no pas del 20% com volia el govern de l'Estat espanyol, i això ho valoro positivament pel fet aquest, que ha complert la seva paraula i ha mostrat coratge a l'hora d'enfrontar-se amb el govern de l'Estat. També penso que s'ha fet un esforç important en sanitat, perquè la reducció en sanitat, tal com ha dit el conseller, tot això, evidentment, quan hi hagi la discussió en el Parlament dels pressupostos ho podrem valorar més a fons, però de les explicacions del conseller d'avui representaven una retallada d'un 6,5%, i per tant penso que aquí també s'ha fet un esforç selectiu per mantenir el model d'èxit sanitari, per mantenir la qualitat del servei. En ensenyament també hi ha hagut una reducció, una retallada menor que la general, i per tant trobo que aquí s'estan fent esforços tant amb el que és sanitat i ensenyament. Bé, també fer referència a que trobo bé que no s'hagi incorporat la partida del fons de competitivitat, aquests 1.450 milions en què valora el govern aquesta partida, perquè són uns diners que no s'havien cobrat i per tant no es podien incorporar a la partida d'ingressos dels pressupostos. Però sí que és cert que també ha manifestat el conseller que farà totes les accions que calguin per, si cal, recordar-ho diàriament d'aquí a final d'any, que ens paguin el que ens deuen. I per tant, això celebro que ens hagi explicat que les accions aniran dirigides a obtenir més ingressos o a obtenir el cobrament d'aquesta partida que el govern de l'Estat deu a Catalunya i no vol pagar de moment. Dit això, també trobo a faltar les accions que farà aquest govern per aconseguir que el concert econòmic sigui una realitat. Perquè si bé ja han manifestat que es faran accions per obtenir més ingressos, aquí el que caldria saber és quines accions es faran per aconseguir el concert econòmic i quan s'aplicarà el concert econòmic. Recordo que és la proposta, diguem-ne, estrella del programa electoral de Convergència, que avui per avui tenen les responsabilitats de governar, i per tant crec que seria interessant per la ciutadania el saber quan s'aplicarà el concert econòmic, que això ajudaria evidentment a les finances públiques i faria que els impostos que paguem a l'Estat es quedessin, en lloc d'anar a l'Estat i no tornar, es quedessin a Catalunya. És important pel fet que fa pocs dies el president de la Generalitat, el president Mas, va dir que només que una cinquena part dels impostos que paguem els catalans a Espanya i no tornen es quedessin a Catalunya, no s'haurien d'haver fet les retallades. Per tant, president, suposo que estan treballant perquè aquesta cinquena part es quedi a Catalunya, i jo em preguntaria al president per què no 2 cinquenes parts, per què no 3 cinquenes parts, per què no 4 cinquenes parts s'han de quedar a Catalunya d'aquests diners que es paguen amb impostos i no tornen? Per què no les 5 cinquenes parts? Això ens situaria a Catalunya amb uns nivells propis dels països capdavanters d'Europa. Per tant, animo al govern a que treballi en aquesta direcció, d'aconseguir més ingressos i d'evitar que els impostos que paguem vagin a Espanya i no tornin.
En resum, insisteixo, lamento que el govern de la Generalitat hagi de patir aquests pressupostos tan restrictius, però insisteixo també, sóc conscient que venen d'una situació heretada, d'una mala gestió del tripartit, d'una mala gestió especialment del Partit Socialista, i per tant crec que són els pressupostos que avui per avui podíem fer atès el context en el que ens trobem, que hi ha un govern de l'Estat que està demanant una reducció del 20% del dèficit públic a l'hora de presentar els pressupostos, i en aquest sentit trobo que insistir en què valoro positivament el fet que el professor Mas-Colell hagi complert la seva paraula, hagi presentat uns pressupostos que representen una reducció del 10% del dèficit i no del 20% com volia l'Estat. Per tant, coratge polític aquí i per tant valorar positivament l'actitud del conseller, de fermesa, de dir Catalunya com a molt podem fer una reducció d'aquests nivells, del 10% com a màxim, i després valorar un altre cop positivament el fet que en sanitat la reducció ha estat del 6,5%, i per tant aquí es veu que el govern està fent uns esforços perquè la retallada sigui en aquest camp, en aquest sector, sigui selectiva i mantingui el model d'èxit sanitari que tantes lloances ha rebut. Insistir, trobo a faltar les accions que faran perquè el concert econòmic sigui una realitat i que ens diguin quan s'aplicarà el concert econòmic. Moltes gràcies i quedo a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta. Sí, de les seves paraules es pot entendre que vostè descarta el no i està estudiant una abstenció o un sí als comptes? Sí, jo en principi tinc la voluntat de fer un vot de confiança a favor dels pressupostos presentats pel govern, amb el raonament que he fet, de que m'agradaria que el govern també expliqués quines accions farà per obtenir més ingressos, que ja ens ho ha dit en quant al fons de competitivitat i altres partides d'ingressos que creuen que s'han meritat i que s'han de cobrar, i a més, sobretot, el que ens diguin quan s'aplicarà el concert econòmic, que això ens portarà a una situació, diguem-ne, de més benestar, perquè els impostos que paguem es quedaran a Catalunya. Sí, perdoni. Vot de confiança és un sí? Sí, o és una abstenció? És un sí. Sí, va en la direcció del sí, sí. Però decidir d'allà sense exigir cap contrapartida a canvi. Home, avui he sentit les explicacions del conseller, del professor Mas-Colell. Suposo que en la sessió del Parlament, del ple, en el que es debatin els pressupostos, allà podrem entrar més a fons, perquè estic aquí comentant uns pressupostos que s'acaben de presentar aquest migdia. I ja he dit com a prèvia que el que cal és conèixer-los a fons. Però pel que ha dit el conseller, i si van en aquesta línia, el meu vot serà favorable als pressupostos. No sé si sobre el resultat electoral a les municipals vam sentir el senyor Portabella, hem sentit el senyor Puigcercós, no sé si vostè té alguna cosa a dir sobre el resultat d'Unitat per Barcelona. Home, la veritat és que el resultat d'Unitat per Barcelona, en quant a Democràcia Catalana, que és el meu partit, ho valoro positivament, perquè un partit que fa un any que s'ha constituït, tenim representació al Parlament de Catalunya, per tant tenim una plataforma en la màxima institució del país, que és el Parlament, i a més tenim un regidor a l'Ajuntament de Barcelona en la coalició Unitat per Barcelona, i per tant ho valoro positivament. El que ha succeït en els altres partits ja ho han valorat els altres partits. Penso que és molt clar que si no s'hagués fet la coalició d'Unitat per Barcelona, segurament Esquerra Republicana hagués patit la mateixa dinàmica de la davallada que ha patit a tot Catalunya, i per tant crec que en Jordi Portabella va encertar a l'hora de promoure aquella coalició en la que estem Esquerra Republicana, Democràcia Catalana i Reagrupament. Pel que a mi respecta, treballar com a regidor per la ciutat de Barcelona. Segueixo pensant que tenim una gran proposta política per la ciutat i que intentarem, amb la nostra acció com a regidors, intentar que s'apliqui amb la major manera possible tot el que convingui als ciutadans i ciutadanes de Barcelona. Vostè i la seva força política mantenen encara la perspectiva de presentar-se a les eleccions generals?
en aquests moments crec que seria precipitat estar parlant sobre aquestes qüestions. Pensi vostè que Democràcia Catalana en aquest aspecte estem molt satisfets, perquè ja li dic, és un partit que el vam constituir al juliol de l'any passat i home, al novembre a les eleccions al Parlament doncs vam aconseguir 4 escons amb una coalició. Avui per avui tenim un escó que defensa el criteri de Democràcia Catalana, que és el meu com a diputat adscrit al grup mixt, i a més tenim un regidor a la ciutat de Barcelona que és l'altra plataforma més important del país per aconseguir que es facin les polítiques o perquè es transmeti el missatge que crec que s'ha de transmetre, en el sentit de que la via perquè aquest país prosperi és que Catalunya tingui poder d'estat. I això ho podem fer des del Parlament de Catalunya, transmetre aquest missatge, i ho podem fer des de l'Ajuntament de Barcelona, evidentment, en l'Ajuntament de Barcelona desenvolupant o votant a favor de propostes que siguin més pròpies del que és la gestió i l'eficiència municipal. Escolti'm, perdoni, no sé si m'ho pot aclarir. Un àtic a la venda diagonal 676 no és el seu, em sembla. Perdó? Hi ha un àtic a la venda, diagonal 676, al costat del seu. Jo tinc un àtic i no està en venda. Va, gràcies. Val. No hi arribo ni boig. Pel que ha dit, entenc que compaginarà el seu escó de diputat aquí al Parlament amb l'acte de regidor a l'Ajuntament. Sí, i són 2 activitats que em fan una especial il·lusió. Tant una com l'altra. Ja que preguntes d'àtics a diagonal, si voleu preguntar també temes d'altre tipus, estic obert també. Depèn de quin, rius que et conec, Eric, aprofito. No sé si ens podria confirmar allò que vam publicar a notícies sobre una inspecció fiscal. Home, m'ho ha dit vostè, jo aprofito, si vol contestar bé, si no també. Si ens podria dir la quantitat. Aquestes qüestions, com vostè comprendrà, no és qüestió d'anar-ho explicant públicament, però el que és cert és que està acabat. Com a qualsevol ciutadà, al despatx patim aquestes inspeccions fiscals que veritablement, home, és lamentable perquè tenim un país que estem assetjats fiscalment i ens trobem que, ja ho van dir al Parlament i després hem comprovat les dades, que es practiquen un nombre molt superior d'inspeccions fiscals aquí a Catalunya que a la resta de l'Estat. I això arriba un moment que és un assetjament. Ara, com un paga els seus impostos i no té res que amagar, aleshores acaben aquestes situacions superant-se, no? Però realment, home, sempre provoquen una feinada perquè és amb voluntat recaptatòria i aleshores hi ha una voracitat recaptatòria en aquest sentit que és fora de lo comú. Doncs miri, ja celebro que almenys hi hagi alguna cosa en la que estem d'acord. Vostè com veu que el conseller Felip Puig comparegui al Parlament, si també és partidari, per explicar l'actuació policial del divendres a la plaça Catalunya? Doncs miri, tot el que sigui comparèixer al Parlament per donar explicacions ho trobo bé. I les explicacions que va fer el conseller el Felip Puig davant dels mitjans de comunicació, trobo que va tenir l'oportunitat d'explicar-se, va tenir l'oportunitat d'explicar una acció policial justificada des del seu punt de vista i crec que també els parlamentaris, el Parlament es mereix una explicació perquè realment ha causat molt enrenou, no? I a mi m'agradarà conèixer de primera mà les explicacions que dona el conseller si s'acaba produint davant del Parlament i davant dels diputats. A més, també hi ha situacions d'aquestes que avui sentia als mitjans de comunicació que hi havia una actitud queixosa per part del conseller de que les imatges que es mostren sempre són favorables a un bàndol i no pas a l'altre i haurem de saber de primera mà el que explica el conseller referent a unes situacions que s'han produït i sembla ser que no han tingut d'alguna manera presència als mitjans de comunicació.
Molt bé, doncs moltes gràcies.